Benvinguts al primer torneig online de la Federació Catalana de Ball Esportiu. Balla a casa. Un nou format de competició adaptat als nous temps, on esportistes d'arreu de Catalunya competiran des de casa. A l'edició d'avui gaudirem de jazz, una especialitat de Performing Arts, i ho farem amb els juvenils. Per saber més sobre aquest nou format, Sara Orriols està amb el president de la Federació Catalana, el doctor Sebastià Cendrós. Bona tarda, Sara. Hola, bona tarda, Eva. Doncs bé, farem dues preguntes al Sebastià. La primera, saber com ha estat l'acollida d'aquesta nova forma de competició, i la segona, com funcionarà el jurat popular. Hola, Sara. Doncs realment estem molt contents de l'acollida que ha tingut aquesta primera competició de ball a casa, que és el primer cop que la Federació Catalana de Ball Esportiu fa un esdeveniment d'aquestes característiques online. Han participat 40 competidors de 4 disciplines diferents: hip-hop, caribenys, international llatí i performing arts. D'aquesta competició en sortiran entre 5 i 6 programes diferents. Hem introduït una novetat, que és la votació popular. En aquesta competició hi haurà un premi que serà designat a partir de la votació de l'audiència. A aquests efectes, un cop s'hagin fet públics els resultats per cada disciplina i categoria, es publicarà un formulari que permetrà fer la votació al millor ballarí o ballarina popular a través del formulari que es distribuirà via web i via les xarxes socials de la Federació Catalana, Twitter, Instagram i Facebook. A partir d'aquell moment, tothom podrà votar a qui consideri que és el millor ballarí o ballarina. Hi haurà un temps d'una setmana per fer-ho i es podrà votar un cop per cada IP, és a dir, per cada dispositiu connectat. Es pot votar a més d'un ballarí-ballarina. El més adient seria votar a 3 participants. Finalment, tindran premi els 3 primers de cada disciplina i categoria. Moltes gràcies i seguim amb l'Eva. Moltes gràcies, Sara, i felicitats a la Federació Catalana per aquesta bona iniciativa. I ara sí, comencem amb la competició, però abans presentarem a les jutgesses d'avui. Les senyores Yelenia García, Fina Pérez, Francisca Molina i, com a director de competició, el senyor Miquel Alonso. I des d'Osona, amb el dorsal 120, ens arriba Ona Dot. I ara és el torn d'Elsa Franquesa. Amb el dorsal número 100 ens arriba des del Vallès Oriental. punching my card. 8 hours for what? Oh, tell me what
what I got. I get this feeling. Time's just a holding me down. I'll hit the ceiling, or else I'll tear up this town. Tonight I gotta cut loose, foot loose. Kick off your Sunday shoes. Ooh-wee, Marie, shake it for me. Whoa, my lord, come on, let's go. Lose your blues. Everybody cut loose. I amb el dorsal 128, des de Barcelona, arriba Greta Peral. My first kiss went a little like this, and twist, and twist. Well, my first kiss went a little like this, and twist, and twist. I said no more teachers and no more books. I got a kiss under the bleachers, hoping that nobody looked. Lips like licorice, tongue like candy. Excuse me, miss, but can I get you out your pants? In the back of the car, on the way to the bar, I got you on my lips. I got you on my lips. At the foot of the stairs, with my fingers in your hair, baby, this is it. I amb el dorsal 122, des de la Catalunya central arriba Ariadna Ruiz. I des de Martorelles, amb el dorsal 125, Alba Reyes. I el dorsal 123 ens arriba també des d'Osona, Chiara Parellada.
Fins aquí les competidores del dia d'avui. Com sempre, agrair la tasca realitzada per les senyores jutgesses i el director de competició. Ara els deixem amb els resultats d'aquest primer hit. Esperem que hagin gaudit d'aquesta magnífica competició i ens despedim fins la propera entrega.